Hola, veus, el Departament de Salut no planteja de moment el confinament selectiu d'algunes zones de Lleida. D'aquesta manera, Salut desmenteix les declaracions que va fer aquest dijous el director del Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries, Fernando Simón, qui va dir que la Generalitat estava discutint la possibilitat de fer confinaments selectius a Ponent. En declaracions a Catalunya Ràdio, la consellera de Salut, Alba Vergés, diu que la incidència de casos de la Covid-19 a Lleida aquesta setmana s'ha doblat respecte a la passada, passant de 167 casos a 325, i ha reconegut que tant el volum de casos com algunes entrades a l'hospital i a les UCI comencen a ser importants. Vergés reclama als ciutadans que baixin el ritme i ajornin totes aquelles activitats que no siguin imprescindibles i reclama als habitants de la Franja de Ponent que vagin al seu hospital de referència, és a dir, el de Barbastre, per tal de destensionar l'Arnau de Vilanova. Un dels darrers brots detectats a la regió sanitària de Lleida ha estat al Parc de Bombers de Mollerussa i un altre al Parc de Bombers Voluntaris de les Borges Blanques. Entre tots dos parcs sumen un total de 11 bombers confinats. D'altra banda, el govern espanyol reobre aquest dissabte les fronteres exteriors amb 12 dels 15 països recomanats per la Unió Europea, com són Austràlia, Canadà, Geòrgia, Japó, Montenegro, Nova Zelanda, Ruanda, Sèrbia, Corea del Sud, Tailàndia, Tunísia i l'Uruguai. En canvi, no s'obriran les fronteres amb el Marroc, Algèria i la Xina. Amb aquests tres països, l'obertura queda supeditada a que aquests països actuïn de manera recíproca i també obrin les seves fronteres als residents espanyols.